Yo de aquest matí el que voldria destacar amb satisfacció és la normalitat, la normalitat en el funcionament i per tant el que 235.000 estudiants d'infantil, de primària i de secundària a la ciutat de Barcelona s'han incorporat, com per altra part ha passat a tot Catalunya, i per tant que s'han incorporat amb normalitat. Això vol dir que, doncs, que en tots i cada un dels centres les coses amb els seus problemes d'inici, però han estat ben preparats. I per tant, en aquest sentit, jo voldria agrair tant a les persones que han anat preparant les infraestructures com també a tots els directors i mestres dels centres per tenir-ho tot preparat. Aquest matí, per tant, hi ha hagut una normalitat i em sembla que la normalitat és la millor de les notícies. 235.000 alumnes, que vol dir 1.600 a la ciutat de Barcelona més que l'any passat, i això ja expressa doncs, la necessitat d'anar augmentant. I en aquest sentit voldria destacar, primer, que hi ha un mapa escolar a anar desenvolupant en aquesta ciutat, vol dir diferents centres d'infantil i primària i també instituts, sobre els quals ja tenim diagnosticat en el marc del Consorci d'Educació, que és en el marc en el qual Generalitat de Catalunya i Ajuntament de Barcelona doncs planifiquem i tirem endavant aquestes polítiques, i això em sembla que és molt important.